Hola, sóc el Marcel Cardona, el cuiner del restaurant Can Fuster de Serrateix i avui us farem una cassoleta de mongetes del ganxet, botifarra negra, rovellons i escamarlans. Els ingredients són ceba picada, tomàquet ratllat, all picat, fumet de peix de roca, botifarra negra, mongetes del ganxet, rovellons, flors de pensament i escamarlans. Primer de tot anirem a fer un sofregit tradicional, que començarem rostint una miqueta l'all. Hem de mirar que l'all ens agafi color, però que no se'ns cremi. Tot seguit hi ficarem la ceba. Li donem unes voltes i de seguida li ficarem el tomàquet, Abobrem l'aigua i deixarem que es vagi confitat tot el sofregit. Mentrestant anirem picant la botifarra negra a dauets. Ja els podem fer grossos, si volem. Tallarem una miqueta més. I la ficarem al sofregit. Demanem bé. Hem de mirar que això se'ns desfaigui, Quan veieu que la botifarra negra es comença a desfer, serà l'hora de ficar-hi el fumet. Ho mullem ben mullat i ho deixarem reduir a la meitat. Amb una altra paella, el que farem serà marcar la botifarra i mirarem que ens quedi ben cruixent. També hi ficarem els rovellons i els escamarlans. Salem. Els escamarlans volta i volta, no els hi cal que pas gaire. Si us coem massa, després ens quedaran una miqueta ajuts. Veieu com queda cruixent la botifarra? Amb poc que li tinguem en tindrem prou. L'últim que sortirà seran els rovellons. Un cop ho tinguem, ho ficarem aquí sobre de popet sorbent. I ho reservem. Bé, ja tenim el fumet reduït i el que farem és passar-ho pel coador. Ara serà el moment de ficar-hi les mongetes. I el que farem és que les mongetes ens agafin el gust d'aquest fumet, que també té el gust de la botifarra, i que farà de fer el conductor amb els escamarlans, la botifarra i els rovellons, Deixarem coure uns segons. I ara és el moment de tornar-hi a ficar tots els ingredients, la
botifarra, els rovellons i per últim els escamarlans. Ho traurem del foc i ho deixarem reposar uns 5-10 minuts tapat. Ja per acabar de muntar el plat, el que farem serà ficar una base de mongetes a sota, amb la botifarra, els rovellons, i damunt de tot hi ficarem els escamarlans. Per acabar-ho d'arrodonir hi ficarem unes flors de pensament que a sobre ens ajudaran a digerir aquest plat. Que vagi de gust!